Els més petits de Viladecans han omplert la Sala Gran de l'Àtrium per veure un espectacle diferent. Fins i tot abans de començar l'obra, han posat a prova els seus coneixements d'anglès. Molt bé, i quan acabi l'obra, què direm? Bye, bye! Més fort, una, dos i tres. Bye, bye! Jan i Júlia, benvinguda Nani, és la primera producció del Servei Educatiu del Cursal i Kids and Us. L'obra acosta l'anglès als infants d'una manera divertida. Les cançons, totes en anglès, són versions d'alguns dels musicals més coneguts de Broadway. Amb textos també en anglès i en català, els personatges han repassat, per exemple, els noms dels animals amb l'ajuda dels assistents. Very big ears. Té les orelles molt grans. I el elefant. La propera cita per al públic infantil serà el 26 d'abril amb l'espectacle A divertir-se de Cantajuego. Like